Play the music louder. Get happy. Put a smile on my face. If the girls are dancing, Woo! won't you come out to play? Everybody's laughing. Get happy. Get happy. Molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia en el que presentem la segona edició del Primavera Cultural que organitza Transports Metropolitans de Barcelona, amb més de 30 activitats que presentem enguany. Repetim, per tant, algunes activitats molt exitoses de l'any anterior, com el Submodafat, que vam poder veure a l'estació de Diagonal, i en tenim 18 més. Estic molt content de poder presentar la Primavera Cultural. De hecho, es un chollo que a nuestro estudio venga el TMB con una propuesta que dices, no me lo puedo creer. Es toda una serie de elementos que se van montando para poder darle este punto, y llegará un momento que todas las ciudades querrán tener también unos transportes tan guays como TMB. A Barcelona, TMB és el que ens mou. Come on.